han post compromís per la compravenda de l'hipermercat de l'antic centre comercial, una de les víctimes de la bombolla immobiliària. La cadena Family Cash s'estén a Catalunya. Benvinguts a l'informatiu al dia Territori Sénia. És dilluns 22 de juliol. Avui, a més d'aquestes notícies, també destaquem altres titulars importants de les nostres comarques. El grup de biodiversitat virtual dels ports ha organitzat l'onzena jornada de testing a Portell. La visita al Museu de Textil o les sortides al camp han estat algunes de les activitats programades. Tortosa s'acomiada de la 24a edició de la Festa del Renaixement. Del 18 al 21 de juliol, els carrers del nucli antic es van omplir de tavernes i espectacles que van apropar al voltant de 200.000 visitants al municipi per veure la fira. Vilafranca ha celebrat un any més la seva tradicional Fira de la Magdalena. Amb un gran èxit de participants, molts han estat els estands comercials i ramaders, així com activitats culturals i esportives, els que han format part d'aquesta 23a edició de la fira. La companyia Valtrap ha estat l'encarregada enguany de la cloenda de Deltebre Dansa. En els darrers dies, el municipi ha estat la capital de la dansa i el circ contemporani, amb una programació completa de 48 espectacles, a més de tallers i conferències. Ha impost compromís per la compravenda de l'hipermercat de l'antic centre comercial, una de les víctimes de la bombolla immobiliària. La cadena Family Cash s'estén a Catalunya. Reobrirà l'espai on s'havia ubicat el Carrefour, creant una vuitantena de llocs de treball. A través d'un altre grup inversor, també es vol reactivar el lloguer de l'altre espai comercial. Persianes abaixades, falta de neteja, instal·lacions mig abandonades i blanc de pillatges i actes vandàlics. Una de les petjades de la bombolla immobiliària a les Terres de l'Ebre té noms i cognoms, Futuro Ciutat Amposta. De la trentena de locals en queden oberts entre 5 i 6. Una de les llargues ombres de la crisi que sembla, però, que comença a encaminar-se cap a un final feliç. Les galeries comercials van sortir a una subhasta que va quedar deserta i van quedar a mans del Banc Popular. A l'ICEDA, la immobiliària de l'entitat bancària controlada pel fons d'inversió Blackstone, ha tancat un acord de compra-venda a Family Cash, una cadena valenciana de supermercats que vol començar per Amposta i l'espai que va ocupar Carrefour, la implantació a Catalunya després d'haver obert fa un any a Vinaròs. Estima que les obres començaran a finals d'any i l'obertura serà durant el primer trimestre del 2020. Promet entre 80 i 90 llocs de treball. A finals d'any ja començarem les obres i tindrem previst que a principi, entre finals de febrer i principi de març, tindré ja el local en marxa. Donarem feina, entrarà una plantilla de 85 persones, de 80 a 90 persones, i ser la intenció, seguir en el projecte d'expandir-nos el que és Family Cash. L'acord també contempla les galeries comercials que volen recuperar i seran gestionades per un altre grup inversor, el pàrquing soterrat i el dret de vol amb possibilitat d'alçar pisos. Valoració positiva de l'Ajuntament, que fins i tot havia ofert una opció de compra al principi de l'anterior mandat i es plantejava traslladar-hi el pavelló firal en unes instal·lacions que també han tingut ofertes per implantar negocis d'oci i d'altres cadenes alimentàries. Per onzena vegada, el grup de biodiversitat virtual dels ports ha organitzat les seues jornades de testing biodiversitat a la comarca. Enguany, el lloc escollit ha estat Portell. Amb gent vinguda de diversos llocs, com Alacant, Barcelona o Madrid, els participants han pogut fotografiar la fauna i flora del paratge natural de la Rambla Celumbres. L'objectiu, ampliar l'arxiu fotogràfic amb què compta el grup de biodiversitat virtual dels ports, accessible per tothom. Fa 11 anys que estem fent activitats per la zona. Vam començar en 2009, vam fer la primera activitat, i bàsicament el que hem anat fent és una vegada l'any els tèstings de biodiversitat, que és un cap de setmana on ens juntem uns quants que ens agrada tot aquest tema de fer fotos de natura, de flora, fauna i tot, i passem el cap de setmana buscant espècies que no tenim, fent fotos a tot el que trobem, i després amb aquestes fotos les pugem a la web de biodiversitat virtual, i allà un cop
tenim les fotos pujades, hi ha un equip de col·laboradors i experts a la web que s'encarreguen de classificar tota aquesta informació. A més de les eixides al camp per fotografiar la fauna i la flora, durant les jornades es van organitzar rutes culturals per visitar el municipi i la fàbrica de tèxtil de Portell. Sempre intentem fer dues coses. Una és buscar les fronteres de la comarca, és a dir, a vegades ens deixem de la comarca, anem a pobles veïns, perquè en el fons som similars, i la naturalesa no entén d'administracions. I segona, fem una part cultural, una part cultural que sempre fa que la gent que ve conegui coses que fem als nostres pobles. Al llarg del cap de setmana, els assistents a la jornada van poder conèixer un poc més la biodiversitat en què compta aquesta zona de la comarca dels Ports. Duríssimes paraules de l'alcalde de Riba-roja als micròfons de canals Terres de l'Ebre. Suárez carrega contra els altres alcaldes de la comarca que aquest divendres han anat a les obres de l'abocador. Els acusa d'entrar a una propietat privada sense permís i els recorda els problemes que hi ha als seus municipis. En concret es refereix a Xavier Arbó, alcalde de Benissanet, i Gemma Carim, presidenta del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre. Recordem que Suárez va deixar el PDeCAT després que atorgués la llicència d'obres a l'abocador en contra del posicionament del conseller del territori Damià Calvet. Arran d'això, Suárez i el seu equip de govern es van presentar a les eleccions del 26 de maig amb les sigles de la Federació d'Independents, la FIC. A la votació, Gemma Carim, com a presidenta del Consell Comarcal, el passat dilluns, l'alcalde de Riba-roja va ser l'únic conseller comarcal que no va votar a favor del seu nomenament i es va abstenir. Valorem negativament que aquests carrers elèctrics estiguin en una propietat privada, sense l'autorització dels propietaris, i valorem molt negativament que estiguin torpedinant una obra que no genera absolutament cap lesió a la comarca, que es troba dins de la legalitat. La meva pregunta és què és el que fa aquí la senyora Gemma Carim, presidenta del Consell Comarcal i alcaldessa de Vinebre, d'un dels pobles que se li va cremar una part del seu terme municipal en el passat incendi forestal. Què fa aquí el senyor Xavier Arbó, alcalde de Benissanet? Al seu terme municipal hi ha molts fruiters que seran arrencats a conseqüència del virus de la xarxa i tants d'altres electes que sembla que el seu poble no tinguin feina. L'alcalde d'Alcanar, Joan Roig, reclama la creació immediata d'una comissió d'investigació sobre els atemptats del 17 d'agost que inclogui les compareixences dels dos últims presidents espanyols i els comandaments policials. Considera d'extrema gravetat les últimes informacions periodístiques que relacionen l'imam de Ripoll i la intel·ligència espanyola. El també nou president del Consell Comarcal del Montsià reclama ajuda a les administracions superiors per aturar l'espoli d'oliveres mil·lenàries, mentre es tramita la llei que les ha de protegir. És un escàndol gravíssim el que acabem de saber en cas, repeteixo, que això s'acabi verificant. Així defineix l'alcalde d'Alcanar les informacions del diari Público que relacionen l'imam de Ripoll com a confident del CNI. Joan Roig exigeix que les màximes autoritats polítiques i policials donin explicacions. I per això demanem proactivitat. Demanem que s'active immediatament una comissió d'investigació on apareguin o on compareixin els actuals governants, els governants que estaven exercint en el moment dels atemptats i també totes aquelles persones que van participar de la investigació. Per què? Per dignitat, per respecte a les víctimes i als seus familiars. Recentment nomenat nou president del Consell Comarcal, Joan Roig, estén la mà a l'oposició. El Republicà tindrà la majoria absoluta del plenari, però no al Consell d'Alcaldes, on Esquerra representarà 4 dels 12 ajuntaments del Montsià. El que hem de fer és, sobretot, valorar que si les polítiques que es proposen, no només per l'equip de govern, sinó que també per l'oposició, són bones per al futur de la nostra comarca, sense cap tipus de dubte, no pensar ni en colors ni en sigles, sempre pensar en la prosperitat, en el progrés de la comarca del Montsià. On hi haurà màxim consens serà en la protecció de les oliveres mil·lenàries. Roig reclama que la llei que es tramita al Parlament es faci sense presses, mentre demana ajuda a altres administracions per aturar l'espoli. Necessitem, sí, aquesta connivència de les administracions supramunicipals, ja parlo de Diputació i Parlament, perquè ens ajuden a que això se frene d'una manera definitiva. Una altra de les prioritats del nou govern comarcal seran les polítiques socials, amb la creació d'una nova Conselleria d'Igualtat i LGTBI i l'impuls de la formació i l'emprenedoria per frenar la fuga de talent jove. Summer Matarranya és una iniciativa d'immersió lingüística en anglès que du a terme la comarca del Matarranya des de fa 2 anys.
uns campaments entre 3 dies i una setmana de durada que submergeix els xiquets en una experiència completament en anglès. A través de jocs i activitats quotidianes, a poc els participants s'animen a parlar en aquesta llengua estrangera. L'alberg de Queretes, en l'antiga estació ferroviària, s'ha convertit per uns dies en un territori angloparlant, i és que tots els seus habitants han de comunicar-se en aquest idioma. Per a fomentar la interacció en llengua anglesa, es realitzen activitats lingüístiques, però també jocs i excursions. No eixiran d'aquí parlant anglès, però sí que és una manera de perdre la vergonya, que entre ells intenten parlar en anglès, quan se dirigeixin als monitors que ho facin en anglès. Els monitors els expliquen totes les activitats i tots els jocs en anglès, entonces, bueno, una miqueta para que s'acostumen, no?, a moure's en aquest ambient. Tot i que els primers dies els costa comunicar-se en anglès, a poc es deixen anar i milloren sobretot oralment. S'intenta parlar tot el màxim d'anglès possible, però alguna cosa sí que ho tens que dir en castellà o en català. Hi ha paraules que pues, les he après i tot, i estem millorant bastant la nostra comunicació entre les altres gent i els professors. La iniciativa està dirigida a alumnes de primària dividits per edats en dos grups. En total passaran pel Summer Matarranya 40 xiquets i xiquetes, un èxit de participació que fa plantejar l'ampliació de places per al proper estiu. Fa més d'un any, Astilleros Nicolau va patir un incendi que va acabar amb tot el que es trobava dins la nau. Gràcies a un conveni de lloguer amb els ports de la Generalitat, estan treballant des del febrer en una nova nau i han tornat més modernitzats que mai. Així és com va quedar la històrica nau d'Astilleros Nicolau després de l'incendi que va arrasar amb la maquinària i vaixells que s'estaven construint. Després del cop dur que van rebre, la família Nicolau ha pogut renaixer de les cendres amb una nova nau que van arranjar al moll comercial de la Ràpita, l'epicentre de la indústria pesquera. Ho ha devastat totalment. Mollos, oficines, màquines, barcos acabats, cotxes, de tot, màquines, de tot. I ara, pues, al cap d'un any, estem intentant tornar a aixecar el vol. La seva ubicació és molt millor perquè estem al rovell de l'ou, estem a la punta d'un moll com el de la Ràpita, que això sí que és algo que mos ompli d'orgull i de satisfacció, i estem, bueno, estem encara adaptant les instal·lacions per a poder treballar al 100%, és a dir, estem treballant però encara no estem al 100%. La nau és més petita i té menys capacitat de producció. Ara per ara encara queden adaptacions per fer en l'espai, però el reconeixement del negoci ha permès que no manqui la feina i, de fet, s'ha ampliat la plantilla de treballadors. A més, l'empresa incorporarà pròximament tecnologia d'impressió 3D i control numèric en els seus treballs, convertint-se en la primera empresa de Catalunya en implementar aquestes tecnologies en la construcció de vaixells de pesca i d'esbarjo. El dissabte 20 de juliol va tenir lloc al castell d'Alcalà de Xivert una recreació històrica medieval, durant la qual es va poder conèixer millor un dels períodes més interessants de la història de la nostra comarca. Avui tractarem de donar-li vida al castell, tornar-lo al segle XIII, i estaran, pues, bueno, el que eren els soldats, dels templaris, els cavallers templaris, també n'hi ha cavallers hospitalaris, que estaven per així per la zona també, i el que era la població dins, el que eren els civils dins del castell, pues fent el que era faena de lo que era la moreria per així, lo que és la roba, lo que són els ferrers, també n'hi ha la custòdia d'armament i, bueno, les rondes de soldats, l'escrivà, que estarà també fent ahí actes i demés. És lo que tractarem de donar vida al castell avui. Bueno, nosaltres portem ja 22 anys que l'associació, pues, en apoyo de lo que és el Museu Militar de València, que les convide a visitar perquè és un dels més grans així en Espanya. Estem fent tot el que és aproximar la història a la gent. La Festa del Renaixement ha omplert els carrers de Tortosa aquest passat cap de setmana amb la seva 24a edició. Com és habitual, la festa ha acabat amb la gran desfilada en la qual s'ha pogut veure a tots els participants dels diferents actes del Renaixement.
Els tortosins i visitants, expectants per la desfilada del Renaixement, es van concentrar a l'Avinguda Generalitat per veure un dels actes més rellevants de la festa. Si algú encara tenia un espectacle pendent de visitar, la desfilada li permetia veure un tast de tots els actes i espectacles que han format part del programa del Renaixement. La desfilada arrencava al Parc Teodor González amb els dos cavalls abanderats al capdavant i seguits, en segon lloc, de les famoses oques que passegen tots els anys pels carrers del Renaixement, que són els animals que generen més expectació entre els espectadors. També es va poder gaudir dels abanderats i el seu llegat, la petita colla jove. I musicalment també participaven grups com el Cor Flúmine, el Cor La Binota o els Quicos. Tots ells acompanyaven els carrers de música de l'època, tot cantant i convidant el públic a veure el seu espectacle l'any vinent. L'acte acabava el seu recorregut a la plaça de l'Ajuntament i més tard la majoria dels participants de la desfilada van passar per la plaça de l'Absis amb una breu actuació. Finalment, un castell de focs va cloure la 24a festa del Renaixement. Diumenge, les portes del Portal del Romeu de Tortosa es van tancar, donant així per finalitzada la 24a edició de la Festa del Renaixement. Del 18 al 21 de juliol, els carrers del nucli antic es van inundar de tavernes, el mercat al carrer i espectacles. Enguany, el Renaixement tanca una edició on hi ha passat prop de 200.000 visitants i amb molts espectacles que han esgotat les entrades. Les portes del Portal del Romeu un any més s'han tancat, finalitzant d'aquesta manera la 24a edició de la Festa del Renaixement de Tortosa. Del 18 al 21 de juliol, la capital del Baix Ebre va tornar a l'esplendor del segle XVI. Enguany hi ha hagut un augment de visitants de països europeus. Turistes vinguts de França, Holanda, Alemanya i Rússia han trepitjat el nucli antic de Tortosa fent un viatge al passat i han pogut gaudir dels espectacles. Les xifres de les entrades dels actes d'aforament limitat han estat com les de l'any passat. El plat fort que ha exhaurit entrades ha estat el nou espectacle del ballarí ebrenc Roberto Olivan, juntament amb el ceramista Joan Panicello. Soc Arrel, una proposta que fusiona funk, dansa i música. La valoració que podem portar a terme a hores d'ara és una valoració de normalitat, és a dir, hem tingut moltíssima gent una vegada més, hem consolidat la festa a nivell de ciutat, molt contents d'una vegada més la gent ha tornat a sortir al carrer, però dir també que també hem tingut moltíssima qualitat de públic i els espectacles estan anant molt bé. La paraula agraïment, especialment per als encarregats de la brigada i tot el seu personal, d'una manera crec que molt significativa per als electricistes que han estat de guàrdia. Nosaltres tenim una visualització del que és la festa, però us puc assegurar que han hagut diferents incidències elèctriques que els han portat de bòlit, sobretot dijous i divendres, i han demostrat una vegada més la seva capacitat professional. Amb aquesta edició tancada, des de l'Ajuntament de Tortosa ja estan pensant en la 25a, una edició que preveuen que serà molt especial. Vilafranca ha celebrat durant els dies 10, 20 i 21 de juliol la 23a edició de la Fira de la Magdalena. Milers de veïns i visitants han recorregut els carrers del municipi per visitar les seccions de ramaderia, artesania i comerç amb què comptava aquesta fira. Dissabte al matí, Vilafranca obria les portes de la fira amb un acte inaugural al qual hi van estar presents els representants infantils de les festes del 2018, l'alcaldessa Sílvia Colom, el diputat provincial Santi Pérez, la diputada autonòmica Sabina Escrits i Josep Lluís Grau, senador per Castelló. La Fira de la Magdalena reivindica el passat ramader i comercial del municipi, un fet important que la diputada autonòmica Sabina Escrits ha volgut destacar. Jo crec que és important la diversificació econòmica. Per supost, tenim que recordar la importància de la ramaderia així en aquesta zona i n'hi ha que mirar sempre cap al futur. Mirar cap al futur és treballar per al futur dels que venen darrere de nosaltres. Enguany, amb motiu de la capitalitat cultural, la programació de la fira també ha comptat amb activitats culturals. I aquest any hem afegit, ja que som capital cultural, hem afegit molta més activitat cultural. He de dir i he d'agrair, com sempre, als treballadors per tot el tema del muntatge, després a Guillem i Per, que sempre estan pendents també de la fira, i en la part dels animals a Quique i David, que són el nostre recolzament per a poder fer que aquesta fira sigui possible. El treball per tal de preparar-ho tot és molt intens, però un any més, la Fira de la Magdalena ha sigut un èxit, fet que demostra que l'esforç val la pena. Els voltants de la plaça de Bous es van convertir un any més en l'escenari ideal per a la ubicació de la secció ramadera de la 23a edició de la Fira de la Magdalena.
A l'arribar a les mediacions del recinte taurí es podien veure diferents carpes dedicades a la secció de vacú, caprí i oví. En l'esdeveniment tampoc hi van faltar la part de cavalleria, un dels atractius més característics d'aquesta fira. Enguany, el centre d'equitació d'Onda va ser l'encarregat d'oferir als assistents quatre números de doma clàssica. Vale, nosaltres som d'Onda, tinc el centre d'equitació en Onda, i anem a fer així una xicoteta exhibició, tot basat en les replices de doma clàssica, doma vaquera i alta escola. Tot en coreografies muntades, duem un número en alta escola, en acabant en una xica ballant, en una sevillana, en companyia al cavall, vale? Duem un passador en doma clàssica, duem a Rocío Verdia, que és la meva filla, en una curs de doma clàssica, que és una de les que estan funcionant avui en dia en la comunitat valenciana en la categoria de doma clàssica, no? En aquesta disciplina a nivell nacional. I duem en acabant un carrusel en quatre cavalls també, on faran part en el carrusel, acompanyant-me a mi, la meva filla Rocío en este cas, i dos alumnes meues. Al voltant de 100 expositors omplien la carretera i carrers de Vilafranca en aquesta 23a edició. Des del consistori es mostren satisfets del volum ramader amb què han comptat aquest any la fira. Una edició més, la Carpa de Deltebre Dansa no deixa cap cadira buida en les 14 nits consecutives del festival. Del 8 al 21 de juliol, Deltebre ha estat la capital de la dansa i el circ contemporani, amb una programació completa de 48 espectacles, a més de tallers i conferències. El dissabte, la companyia Baltrap va tancar aquestes jornades amb l'espectacle Le Contraband, on 6 acròbates van desafiar les regles de la gravetat. Deltebre Dansa ja no necessita presentació. Després de 15 anys d'experiència, el festival està més que consolidat i és que al llarg de 14 nits consecutives, la Carpa, on s'han fet gairebé tots els espectacles, ha acollit 900 persones cada dia, deixant d'aquesta manera cap cadira buida. El dissabte, la companyia Baltrap va tancar aquestes jornades amb l'espectacle Le Contraband, el qual 6 acròbates van desafiar les regles de la gravetat. Està ajudant a molts altres festivals a comprendre que hi ha maneres que sí que podem aconseguir tindre un nou públic, que és un criteri de valoració que molts festivals s'estan plantejant per seguir creant i cultivant la cultura, que la cultura fos una part normal de la vida quotidiana de la gent. Per tant, a nivell de públic és obvi que hem aconseguit aquest públic. Deltebre ha estat la capital de la dansa i el moviment durant dues setmanes. Del 8 al 21 de juliol, fins a 48 espectacles han marcat l'agenda cultural del territori. Deltebre Dansa és l'únic festival de l'estat espanyol que opta als Premis Europeus EFET 2019-2020, un reconeixement que premia l'excel·lència artística, l'impacte positiu en el territori i la generació de cooperacions culturals. El 26 de setembre es donaran a conèixer els guanyadors. En aquesta nominació als Premis EFE, que tindran lloc a finals de setembre i que des de nostre país, des de Catalunya, però també des de la resta de l'Estat, l'únic festival nominat és el Festival Deltebre Dansa, que per tant doncs estem immensament congratulats que això sigui així. Deltebre Dansa és un laboratori del moviment en evolució constant, que de moment no té data de caducitat. Sota el títol Els Borja, una família, un temps, una llegenda, el Festival de Música Medieval i Renaixentista El Early Music Morella ha donat tret de sortida a la seva 8a edició. La inauguració del festival, aquest passat divendres, va servir d'homenatge a Lucrecia Borgia. Entre la història, el mite i la llegenda, amb un repertori que inclou el disc llibre que recentment ha publicat Capella de Ministrers i en el qual es submergeix en la música contemporània dels Borgia i Lucrecia, divendres es duia a terme el concert inaugural de l'Early Music Morella a càrrec de Capella de Ministrers i Carles Mangraner al Convent de Sant Francesc, el qual s'estrenava amb aquesta actuació com un dels nous emplaçaments. Cal recordar que el festival també té la seva part acadèmica i promou l'accés a una formació d'excel·lència en el patrimoni musical antic, que imparteixen prestigiosos músics i ponents a més de 100 alumnes durant tota la setmana. Poc després de les festes dels Lligallos, amb Sant Jaume arriben les festes majors de Camarles, 9 dies de celebració amb activitats per a tots els públics i gustos, amb gran importància als bous, però també als balls, actes infantils o gastronòmics. Aquest cap de setmana ja es va donar el tret de sortida amb algunes d'aquestes activitats. La Ràpita ja està en plenes festes de Sant Jaume, les festes majors de la Vila Marinera.
El passat dissabte 13 ja van fer un tastet amb la presentació de pubilles, però fins al 19 de juliol no han començat els actes festius. Un total de 110 actes per a diferents àmbits i gustos componen el programa de festes majors de Sant Jaume d'enguany. En un poble de mar no hi pot faltar la festa marítima. És una festa lúdico-esportiva, se pot apuntar per a participar tothom que vulgui. I estem aquí al Port de la Ràpita, és una festa per la calor que fa, molt fresqueta perquè tothom se pot banyar aquí a l'aigua. I bueno, hi ha diferents proves, doncs natació, pal ensabonat, és la prova més emblemàtica. El plàtform musical és el concert de Joan Rovira, però també la nit jove amb Albert González i la nit dels 60. Les novetats aporten també la gimcana a l'entorn de l'humor groc o les vaques enfundades pel primer dilluns de festes. Ara queden totes les nits fins al 28 de rebelles amb actuacions de grups i DJs locals i de la banda de l'agrupació musical rapitenca. A més, les festes mantenen el caràcter popular amb molts actes tradicionals, incloent el programa taurí, els castells, el correbars, la cursa de cotxes bojos, la festa d'aigua blaveta, l'homenatge a la bellesa, el popular concurs de paelles o la desfilada de carrosses. La Ràpita és un altre municipi que s'afegeix a la setmana més festiva de l'any. El poble mariner ha començat la celebració en honor a Sant Jaume, que durarà fins el diumenge 28. 11 dies d'actes en què musicalment destaca el concert de Joan Rovira, la nit jove amb Albert González i la nit dels 60. Tampoc hi poden faltar bous ni els dinars populars. 25 de juliol, Sant Jaume. Molts són els pobles que festegen este patró. Camarles és un d'ells i el passat divendres 19 va començar la celebració amb el repartiment de panoli i, a la plaça de bous, un sopar popular, el pregó i, per descomptat, bous. Per donar el tret de sortida als actes de tota mena. Molt bones festes a tots, xaleu en una mica de capet i au. I visca Sant Jaume! I tret de sortida a les festes, o, més aviat, traca de sortida. Hi ha de dia una activitat que fa 5 anys que Camarles ha recuperat, el concurs d'andròmines, que ja s'ha convertit en una tradició de les festes i que treu l'enginy dels participants, especialment per crear un sistema per frenar. A veure, amb el cotxe m'hem donat compte que no frena. Què farem? Pues no ho sé, tanca els ulls i avall. Baixant andròmina pot donar molta gana i en tota festa popular no hi pot faltar el menjar. A Camarles això es tradueix en el concurs de paelles que enguany va batre rècords de participació amb 40 paelles presentades, amb 40 receptes. El que és la picada de sofregit i l'arròs. Ja. I espero que surti bona. Ja. I el que no li agrada, pues, ho volta a la casa, que diguem llavors. Pol, llenguanissa i pollastre i una miqueta de marisc. I caldo, també de marisc i pollastre. I ara, després, quan una volta estigui tot cuit, tirarem la picada, sofrigirem una miqueta l'arròs i després ja tirarem el caldo. I això és només un tast de què han viscut a Camarles i el que queda. Fins al dissabte 27 queden molts actes per celebrar. Dins del marc de les festes majors de Santa Bàrbara, el passat dissabte es van presentar els equips Orbikes del municipi, però que aglutinen persones de tot el Montsià. Al grup ja hi consten les modalitats de BTT i carretera femení, que s'afegeixen als equips de descens DH, enduro, a més de BTT i carretera masculí. Per primera vegada existeix un equip femení que participarà al circuit de ciclisme en les Terres de l'Ebre. Es tracta d'un equip dins del grup OR Bikes de Santa Bàrbara, que inclou ciclistes femenines de tota la comarca del Montsià. I fa 2 anys que tenia el projecte de l'equip de les xiques, però per falta de tema economia, d'esponsoritzacions i tot això, perquè porta molt de càrrec detrás, enguany vaig poder acabar aconseguint tots els sponsors i mira, i hasta ara ja podem començar a tindre un equip femení, que és el que ens feia falta, i poder ajudar a aquestes xiques que al final anaven una per cada lloc i han fet el que han fet és ajuntar-les. Santa Bàrbara com a poble acull aquest equip, però que hi ha una gran representació de les noies de la comarca i que pensem que és molt important per a tirar endavant. En total, hi ha 10 participants femenines, de les quals totes fan BTT de muntanya, algunes de carretera i hi ha una participant d'enduro. Així s'afegeixen als equips de descens DH, enduro i, a més, de BTT i carretera masculí. El nou equip s'ha donat a conèixer dins del marc de les festes majors de Santa Bàrbara. I fins ací l'informatiu al dia Territori Sénia d'avui. Aquestes han estat les notícies més destacades del dilluns 22 de juliol. Que tinguen una molt bona nit.